Avui farem la nostra presentació del Cavallers, Jocs i Tornatges. Els fills de les famílies nobles es convertien en patlles i aprenien a nedar, a lluitar amb els punys i a muntar a cavall. Això ho feien des dels 7 fins als 14 anys. Després, als 14, es convertia en un escuder del seu senyor i una de les coses que feien els escuders era que si el seu senyor se li espenyia l'espasa, l'escuder li donava una altra de nova. Així començava la seva formació com a cavaller. I també li podia acompanyar a les batalles. Als 21 anys, abans de celebrar una cerimònia per convertir-se en cavaller, l'escuder es passava tota la nit resant a la capella. Cavallers. Vivien en castells amb la seva família, servents i soldats. Eren entrenats per demostrar el seu valor, fidelitat i educació. Quan no feien guerres, feien tornatges per entrenar-se i divertir-se. Els cavallers portaven armes defensives, el cota de malla i escut. I també portaven armes ofensives, espasa llarga, espasa curta, llança, maça i martell. Els escuders. Els escuders eren persones que volien ser cavallers, però abans havien de servir al seu cavaller. Li duien armes de recanvi i cavalls de recanvi també. I a l'edat dels 21 anys era designat cavaller per un senyor o un cavaller d'alt rang i pertanyien de la noblesa. Jocs. Joc de poma. Joc de poma era un joc d'origen francès que acompanyava la palma de la mà o raqueta. Normes. Normes del joc de poma. Jugaven dues persones o més que es golpejaven la palma de la mà o raqueta. No havia arbitratge, així que jugaven a la direcció del públic. Normes. El rei podia jugar a qualsevol casella, la dama per damunt d'una casella en diagonal, l'alfil podia jugar una casella en diagonal, el cavall es mou en forma de L i la torre es mou en forma horitzontal.